creus que existís la teua mitja taronja? Clar, crec que hi ha algú en algun lloc que és la meua meitat. De veres? Creus que només eres la meitat d'alguna cosa i no seràs feliç fins que et completen? Ostres, no sé. En el món hi ha més de 7.000 milions de persones. Creus que la teua mitja taronja apareixerà al teu institut? I si no trobes aquesta persona? I si la teua mitja taronja viu, no sé, a Melbourne? I si l'amor no és com ens l'han contat? I si t'equivoques i et passes la vida encadenada a algú que no et convé, només perquè creus que és la teua mitja taronja i que tot val per amor? Taronja Sencera és el servici de prevenció i intervenció psicosocial en violència de gènere dirigit a adolescents i als seus familiars. Els primers, les primeres, amb edats compreses entre els 14 i els 17 anys, tant pertanyents a població general com involucrats o involucrades en relacions de parella abusiva, ja siga com a víctima o com a agressor. Dos recents estudis, un estatal desenvolupat per l'Injuve i un altre de Save the Children, sobre la joventut de la Comunitat Valenciana, llancen preocupants dades sobre la prevalença de la violència de gènere entre la joventut i l'adolescència. La Comunitat Valenciana és la segona comunitat amb més xiquetes i adolescents víctimes de violència de gènere, només per darrere d'Andalusia, segons Save the Children, a partir de dades de l'Institut Nacional d'Estadística. És un servici que cobreix diverses necessitats. L'Ajuntament de València atén de manera transversal amb diversos servicis la prevenció i la intervenció amb la violència de gènere, però aquest servici unirà la prevenció i la intervenció tant a xiques com a xics d'edats entre 14 i 17 anys. Previndre la violència de gènere entre la joventut i l'adolescència, derivades sobretot de les noves formes de comunicació i relacions socials que utilitzen. Per aconseguir aquest objectiu, serà necessari previndre des dels seus propis mitjans de comunicació, parlem el seu mateix llenguatge, a través de les xarxes socials, les TICs, mitjans de comunicació i a través dels seus influencers. A més, la web de Taronja Sencera s'actualitzarà de manera periòdica amb continguts relacionats i amb entrades de blog on a més podran plantejar de manera anònima dubtes i així rebre assessorament. Atenció psicològica i socioeducativa a les adolescents i joves que han patit alguna situació de violència de gènere i a les seues famílies per tal d'assolir la seva recuperació. Intervindre precoçment amb els adolescents i joves que han provocat alguna situació de violència de gènere per a la seva reeducació i recuperació, així com a les seues famílies. Identificar les principals característiques d'adolescents i joves involucrats en la violència de gènere i els factors de risc que ens alerten de la necessitat d'una intervenció precoç i correlacionar tot això amb la mena de violència patida. Realitzarem aquesta investigació a través d'accions formatives i col·laboratives amb el professorat i resta de personal tècnic de l'Ajuntament que intervinga diàriament amb la joventut. Amb 3 professionals, una coordinadora, psicòloga i agent d'igualtat, un psicòleg especialitzat en xics i o agressors i una psicòloga especialitzada en xiques i o víctimes de la violència. Treballen coordinadament amb els servicis i entitats municipals que treballen amb adolescents, oferint eines formatives i d'investigació sobre prevenció i intervenció precoç. Les activitats de sensibilització, conscienciació i prevenció primària dirigides a la població adolescent i juvenil es realitzaran a través de les xarxes socials, els mitjans de comunicació i les noves tecnologies, perquè hem d'ajustar-nos als gustos, els llocs més visitats i els mitjans tecnològics més usats per la població jove.
Com vos he dit abans, vaig a presentar-vos al nostre equip Taronja Sencera. Com heu vist al vídeo, jo soc Estefania, la coordinadora Gent d'Igualtat i la psicòloga de Sarai. Gràcies per la publicitat. I vos presento a Maria, que és la psicòloga especialitzada en víctimes adolescents de violència de gènere, i a Luis, que és el psicòleg especialitzat en agressors. I si voleu preguntar-nos alguna cosa, algun dubte que tingueu, és el moment. I jo vaig... No? Vale, perfecte. Te'l poso jo, ¿vale? Hola, molt bon dia i moltes gràcies. Som de l'Institut de Benicalap, moltíssimes gràcies per convidar-nos. I només una reflexió que estàvem fent així els profes, no? Pensem que la campanya és genial, molt necessària, per això donar-vos les gràcies. L'única cosa, és una cosa que hem viscut en el grup de Masculí Plural, que és un grup no mixte, també existeix Femení Plural a l'Institut, i havent-nos encantat el vídeo estàvem comentant. Clar, com al final els xics majoritàriament es mostra com a agressors, que evidentment és el que són, vull dir, no el conjunt dels homes, però evidentment és el rol que juguem en aquestes relacions. Si teniu algun pla pensat per a com entrar-li a aquests xics al conjunt de la població masculina, que evidentment si no tens un nivell de formació feminista X, evidentment este vídeo, no sé què pensarà el nostre alumnat, però nosaltres al començar a treballar en ells, el que ens va passar és, inclús ells, que són la part, diguem-ne, conscienciada de l'institut, van tindre un cert rebuig a la ideologia feminista, no? Perquè, evidentment, la figura masculina en les relacions heterosexuals és la que, en la majoria de les voltes, evidentment, genera les violències. La majoria, al voltant del 99,9%, no? Està clar. Com a mínim, si només les violències físiques, etc. Per tant, n'hi ha algun pla específic per a intentar formar a la població jove masculina en aquest tema que me sembla super interessant però que en un primer moment pot generar un rebuig? Vull dir, sobretot, és l'única cosa que m'ha inquietat del vídeo i vull dir també que jo no sabria fer-ho millor. Crec que no som capaços d'arribar-li a aquesta població masculina jove, però el primer que dic és jo no sabria fer-ho millor, soc home, intento llegir el que puc de feminisme, formar el que puc i no sé arribar-los millor al meu alumnat, perquè en un primer moment el rebuig és clar i m'agradaria saber com arribar-los millor. Moltíssimes gràcies per la iniciativa. Gràcies per la pregunta. Si ho tenim en compte, evidentment, com heu vist, tenim dos vídeos. Un és dirigit a professionals i l'altre, com heu vist, és la part en què és el que diguem als joves i a les joves i als adolescents, perquè no volem tampoc estigmatitzar-los i volem que s'apropen així a contar-nos les seues experiències. Evidentment, com tu dius, sí, tenim moltes accions previstes per a conscienciar aquesta població de xics, que tu comentes que són agressors, utilitzant les xarxes socials i també en col·laboració amb vosaltres, perquè hi ha algun centre de joventut ens ha dit tenim un grupet que ja té unes actituds perilloses i anem a treballar en ells. No sé si vols que Luis te conte alguna cosa més dels xics agressors. Vale, pues nada, soy Luis, el psicólogo del proyecto, y sí que es cierto lo que nos estás comentando, que en las poquitas intervenciones que hemos ya realizado con algún centro de día, con la coordinadora, con algún instituto que hemos ido a hacer un poquito una presentación de lo que tenemos ya hecho y a nivel general sí que nos estamos dando cuenta de que esta duda que nos has propuesto, la inicial, el otro día preparando un poquito el tema, ya lo sacamos. Es decir, dijimos, a ver, esto es lo que tenemos, es lo que vamos a presentar un poquito a nivel general, pero cuidado que por la otra parte nos encontramos con que los adolescentes chicos, pues la concienciación del problema no sabemos cómo llegar a ellos. Es decir, el problema sabemos nosotros que existe, pero ellos no saben que se encuentra ahí. Entonces, ¿cómo vamos a llegar a estos adolescentes chicos? Es un reto muy importante y muy amplio, es un reto
a conseguir y evidentemente creo que vamos a ir desarrollándolo poco a poco conforme vayamos creciendo con respecto al programa. Las acciones que vayamos a desarrollar principalmente van a ser totalmente de prevención y desarrollo conforme vayamos viendo las necesidades. Pero esta pregunta que nos has puesto sobre la mesa ya al iniciar sí que es una de las partes más importantes en las que tenemos que hacer hincapié para poder pues, darle solución. O sea, es un reto muy amplio. Vull afegir una Sí, cosa. claro. Sí, m'agradaria afegir que una de les formes de treball és basar-nos en les relacions tòxiques versus les relacions sanes, identificant totes aquelles conductes de control que se donen tant d'elles cap a d'ells com d'ells cap a d'elles. D'aquesta manera, igual que en les relacions homosexuals, també hi ha conductes de dominància i submissió. Estem agafant un model patriarcal de dominància i submissió, en la teoria i les dades objectives ens diuen que hi ha molts més casos d'homes que agredeixen a dones i partint d'aquesta base està claríssima la intenció del projecte, però el que ens trobem en la realitat és que la població juvenil no identifica el que és una relació sana, veuen o ens alimenten de les xarxes, de la polarització que s'està donant mitjançant les xarxes socials, que no podem controlar, que ja n'hi ha molta negació de que existís el masclisme, que estem trobant-nos en coses molt dures que cal veure com fer per arribar a d'ells i a d'elles. No volem estigmatitzar els agressors, no volem estigmatitzar les víctimes i hem de reconèixer que en totes les relacions la víctima no és una persona submisa que no parla. La víctima moltes vegades crida, controla, exigeix. L'altre dia una jove va dir: a mi m'agrada que me celen. Jo no havia escoltat aquest terme encara. Què vols dir en que te celen? Diu que si jo estic parlant amb un amic home i el meu nòvio no me marca i s'enfada, a mi me molesta perquè no m'estima. És el mite de l'amor romàntic basat en els cels. Si me demostra cels, és que m'estima. Si no, no. Vull dir que això passa i estem veient com el desig generat en elles a nivell de violència sexual, per exemple, mitjançant la pornografia, és molt greu. Jo vull que m'agafi del coll mentre fem el sexe. Això també comenten. Vull dir, estem ante un repte molt gran i en un projecte molt necessari i anem a veure, és un pilotatge, com molt bé heu comentat, és investigació i acció. Anem a veure què anem trobant-nos. Si cal reconduir-ho, ho farem, perquè el que ens has comentat és totalment cert i no volem allunyar a ningú perfil dels dos que volem treballar. Volem tindre-los a tots acollits i que no vinguin els homes derivats per mesures judicials o només com passa en Contexto, Repara i altres programes que fan intervenció en maltractadors. Estem oberts i obertes a tot i amb moltes ganes de treballar i amb moltíssima il·lusió en el projecte i amb confiança en tots i totes vosaltres per a que ens ajudeu a fer arribar a la població juvenil. Altra pregunta? Algú té altra pregunta? Alceu la mà, soc miope. Una última pregunta? No? Estan tímides, no passa res. Pues moltíssimes gràcies. A vostè.